Au! Això és química. Expliques com es formen les estalactites. I tant, el terreny en el que esteu és un terreny calcari. Això significa que la composició química majoritària és carbonat de calci. Quan plou, l'aigua dissol petites quantitats d'aquest carbonat de calci i les transporta a través de les esquerdes i dels forats fins que s'acumula en un lloc determinat formant aquesta estructura que se'n diu estalagmita. Tots coneixem altres exemples, com per exemple el basalt que s'acumula al costat del mar o bé les incrustacions de calç. Aquest és un exemple que s'anomena precipitació, que és quan una dissolució passa a formar un sòlid. Aquí el que tenim és una dissolució d'acetat de sodi amb aigua. L'hem preparat amb molt poca aigua i anant-hi afegint acetat de sodi. Podeu imaginar que arriba un moment en què aquesta dissolució ja no admet més sòlid. En aquest punt es diu que la dissolució està saturada. Però en aquest cas el que tenim és una dissolució sobresaturada. L'hem preparat amb calent. I a més, aquest acetat sòdic ha utilitzat les aigües d'hidratació per formar-se. Començarà a precipitar de seguida. No tardarà milers d'anys com tarda les estalagmites. Però per això sembrarem uns petits cristalls. I afegirem la dissolució sobresaturada d'acetat de sodi. Què, Tania? Com ho veus? Ai, Pep, és molt petita. Home, la vols més gran? Sí, la vols ser més gran? Vinga, farem més gran. Hola, Pep! Aquesta sí que és xula. Que gran! Déu-n'hi-do, eh? Ja has vist que en un moment hem aconseguit recrear el que la natura tarda segles i segles en aconseguir. És preciós aquest experiment. Uau! Això és química! Take me away from this cloud, where everything's grey, where I can shout away. Take me away from this city, where I can't.